Soc Miquel Minguet d'Horta Viva i avui anem a descobrir la ceràmica de Manises i els assuts del Túria. I partint de la plaça de l'església de Sant Joan Baptista, anem a fer una passejada breu per els carrers de Manises, que ja estan plens de ceràmica, i anem a plegar al Museu de la Ceràmica, on podem veure tota la seva àmplia col·lecció, molt didàctica, molt explicativa, de la ceràmica de Manises des del segle XIV, en què la potència, la família Boïl, fins a l'actualitat, com la ceràmica està utilitzada per diversos artistes per a fer les seues obres. En la segona part de la visita anem a canviar d'entorn i anem a baixar al riu Túria, que tenim molt proper del Museu de Ceràmica, i veurem dos assuts que estan pràcticament contigus, que són l'assut de la séquia de Mestalla i l'assut de la séquia de Mislata. Dos assuts que són molt importants perquè són l'entrada de l'aigua en el sistema de reg de l'Horta de València, que recentment ha sigut reconegut com a sistema important del patrimoni agrícola mundial per la FAO.